Hola, molt bona nit, iniciem setmana i ho fem parlant d'allò que estem parlant tots i que pràcticament és una conversa avui, estos dies de forn, dels primers dies, i és la calor que continua fent, la basca que es manté amb nosaltres i que tot pareix indicar que serà a finals d'esta setmana quan tenim algun canvi, que hi haurà més moviment i pareix que aquesta humitat desapareixeria. Dimarts, demà, tindrem més nuvolositat i podria caure alguna gota al matí, però sí que ja pareix que a mitjans de setmana quan tindrem més moviment i hi haurà més ruixats i fins i tot més tempestes i baixarien les temperatures. Després d'un cap de setmana en el que hem tingut temperatures molt altes, també les mínimes, i en particular l'Observatori d'Alacant ha sigut la tercera nit més càlida des que hi ha dades, des de 1938. Han tingut este cap de setmana a l'Observatori d'Alacant 26,4. Observen que ja feia 11 anys que no hi havia una nit tan càlida i per tant ha sigut un cap de setmana molt calorós i també esta nit passada. Este és un gràfic que mostra l'evolució de les temperatures previstes per als pròxims dies, en particular a l'Observatori de Castelló. El més destacable és que la tendència de les temperatures observen en roig i blau és a baixar a partir de mitjans de setmana. I aquesta mateixa tendència s'observa en pràcticament tots els observatoris, també cap a la zona de València. El que veiem és que la tendència de les temperatures és a baixar. En particular, és més clara aquesta tendència en l'Observatori de les Comarques Centrals i observem que fins i tot el cap de setmana les temperatures ja serien, podrien dir, més agradables. És el que indiquen els models, que tenim més moviment a partir de mitjans de setmana. De moment, en el dia d'avui encara molta humitat, molts núvols baixos, el cel molt tapat a primeres hores en algunes comarques, que ràpidament núvols que s'han desfet i que han deixat un dia en general en la jornada d'avui assolellat. Imatges també de la mar molt tranquil·la, està a temperatura superior als 27 graus en la superfície i tindrà més moviment a partir de dijous quan el vent girarà a gregal i per tant hi haurà més alteració marítima. De moment, tranquil·litat i com una bassa d'oli completament. Les imatges també i fotografies del dia d'avui amb aquests cúmuls de primeres hores que demostren la humitat elevada i la basca que hi havia des de la zona de Cullera. Clara Palomares ens envia aquesta fotografia i sembla més cel ras cap a l'interior. Joan Amela ens envia aquesta fotografia del cel completament blau. Imatges, esta també perfecta de la zona de Banyeres, Miguel Belda en la muntanya, un dia també radiant i calorós, el que hem tingut a l'interior i al sud d'Alacant. Ha fet molta calor també, però més seca, però valors de temperatura que ara veurem que han sigut molt destacables, aquesta imatge del comtat. Les imatges del satèl·lit mostren alguns núvols al matí, que hi havia cap al litoral, però pràcticament el cel ras tota la jornada, amb alguns cúmuls que ja han crescut a partir del migdia en les zones de muntanya de Castelló, que de moment no tenen condicions favorables per a créixer. Repassem les temperatures màximes. Han sigut notícia. Castelló, per damunt de 30 graus. Castelló 33, Toràs també 33, i fins i tot observen que Morella ha arribat als 31. Ens desplacem més cap al sud. Ha fet més calor. Segons anem cap al sud, a la província de València, ja hem arribat a vora els 40. Carrícola del Val d'Albaida, 40 graus. Anna Ontinyent, 39. És una calor més seca, però molta calor. Bunyol, 38. Utiel, 37. I València, amb una basca acusada, molt elevada, 32 graus de màxima. I arribem cap a Alacant, que és també de les zones que més calor ha fet avui, a la zona de Sant Bartolomé, al terme d'Orihuela, 41 graus de màxima. A Elda o a Elx, 40. 38 hi havia a Cocentaina o a Alacant, 37. Pego ha sigut una miqueta més suau la temperatura, 33, però una humitat també molt alta. La situació prevista demà, en general, en superfície no veuen molts canvis, no hi ha moltes línies i sobres, però hi ha unes certes condicions d'inestabilitat que al matí, amb els núvols baixos que hi haurà, afavorirà el poder caure alguna gota. De fet, la probabilitat de precipitació en la jornada de demà ens indica en el següent mapa que sí que hi ha la possibilitat en la zona del Got de València d'alguna gota. Són aquests núvols del matí que podrien deixar alguna precipitació, però que ràpidament després es desfaran. Per tant, el que tenim per davant és encara molta basca esta pròxima nit, núvols baixos. Al matí podríem tindre algun ruixat a la zona del Got de València. Precipitacions que després, al real del matí, desapareixeran i de vesprada lluirà el sol i creixeran núvols en punts de muntanya. Serà a partir ja de dimecres i sobretot dijous, quan les condicions d'inestabilitat augmentaran, sobretot dijous, amb ruixats i tempestes que podrien ser ja més intenses, principalment cap al nord. I atenció, perquè amb el vent de gregal la mar estarà promoguda amb una baixada de temperatures que ja es deixarà notar. Per tant, el que tenim és ja a partir de dimecres i sobretot a partir de dijous i divendres, un oratge més mogut, un final de juliol més animat meteorològicament i amb temperatures que no serien tan altes. Demà, encara basca, i al matí podia caure alguna gota, però són ruixats d'esta mateixa humitat que hi haurà a les zones costaneres. El moviment de veritat pareix que arriba a partir de dijous. Amb aquestes fotografies acabem. Que passen una molt bona nit.